launched. Intermediate range missiles, including the S. Són 6 milions. Will be destroyed. Són 6 milions. El diálogo tiene sus límites y lo hemos dicho reiteradamente. Y los límites naturalmente. Aquest no serà Q2? Q2, 80 i pico. Sí, una cosa així, 87, 88, sí. Carreras. Sí, Carreras, sí. La leucemia. de leucemia, que le hicieron el trasplante de médula. El Carreras, no? Això sí que no sé l'any. No, fa molt. Si després quants anys fa ja de la Fundació Carreras? 94? I ho soc molt, i és que em sona molt la cara, però no sé qui... És anglès, però no sé qui és. Ah, aquest és el Gary Lineker. Sí, no ho sé. Solo puedo decir que ya quisiera yo tener este equipo. Amb aquesta cançó és coneguda. La Sabrina. Ui, la Sabrina. Ui, això sí que és antic, Això, als 80, justet. Això sí que és 80. Pues una huelga, ¿no? Sí, porque a ver, el cojo decía del cojo de... ¿Cómo le decían? Sí, hombre, sí, ¿no ves? Ah, sí, míralo, ya ha salido. Sí. Això igual és el de l'Hipercor, no? L'Hipercor, allà a la Meridiana. La Meridiana, és que vivíem al costat. I això va ser doncs, el 80 i alguna cosa. Aquell 19 de juny cau en divendres, està a punt de començar el cap de setmana i la gent ja pensa més en la revetlla de Sant Joan que en qualsevol altra cosa. La Lliga de Futbol ja és del Real Madrid d'Hugo Sánchez i havent dinat hi ha núvols sobre la ciutat i una temperatura que amb prou feines arriba als 20 graus. I aleshores comença el dia més negre de la història recent de Barcelona. Va entrar la telefonista a correcuita a la redacció i ens va dir que hi havia dues amenaces de bomba. El fotògraf que estava en plantilla i jo ens vam repartir la feina, no vam esperar que ningú ens digués heu d'anar a cobrir això, ja ho sabíem que s'havia d'anar a fer, i jo vaig anar cap a l'Hipercor. A les 3 de la tarda, un membre de l'organització terrorista ETA va fer 3 trucades avisant d'un atemptat. Una a la Guàrdia Urbana, l'altra als magatzems d'Hipercor i l'altra al diari Avui. Va dir que havien posat una bomba a l'Hipercor de l'Avinguda Meridiana de Barcelona i que explotaria entre les 3:30 i les 3:40 d'aquella tarda. És cert que la policia va dir de fer una revisió, però quan li van proposar a la direcció de l'empresa fer un desallotjament per veure per fer una inspecció a fons, la direcció de l'empresa va dir que ja els seus propis serveis de seguretat havien fet aquesta requisa, havien fet aquesta revisió i que havia passat ja sobradament el temps que havien anunciat els terroristes com temps d'explosió de l'artefacte. Ferran Cardenal recorda que en els primers 20 dies del mes de juny d'aquell any la policia havia rebut 117 amenaces de bomba falses. No es va desallotjar, primer, perquè com a objectiu era un objectiu que no semblava que fos un objectiu d'ETA, no semblava que fos creïble l'amenaça d'ETA, perquè no havia previsat mai, perquè mai havia comès un atemptat d'aquestes característiques, perquè era com molt disparatat intentar fer un atemptat contra un local comercial a les 4 de la tarda un divendres. A les 4 i 8 minuts de la tarda va esclatar un Ford Sierra aparcat a la primera planta del pàrquing d'Hipercor. Estava carregat amb 27 quilos de monal, barrejats amb gasolina, cola de contacte i escates de sabó. L'explosió va provocar una ona de xoc supersònica amb una temperatura de 2.300 graus. Un soroll molt sord, o sigui, com un boc, un soroll que no era soroll, era com una espècie d'explosió continguda, no?
i de cop i volta trobar-te tot el món tot cremat, tot el foc a sobre, tota la ona expansiva, i braços, mans, cara, les cames, tot cremat. A l'arribar allà és quan em vaig trobar que encara no havia arribat gairebé la policia, ja havia esclatat la bomba, hi havia bombers, però encara no estava fet el corredor policial i vaig poder accedir fins a la mateixa entrada del pàrquing. Aquí vèiem com tota la gent sortia espantats per l'explosió i molts d'ells cremats i sortien tots cap a fora, que nosaltres ens els vam trobar de cara. Un cop vam treure tota la gent per les escaletes aquestes que hi ha al costat dels ascensors, van baixar els companys cap al pàrquing. I entrar dins del pàrquing no era res. Imagineu-vos un forn quan l'obriu, l'escalfor que surt. Això era un forn, realment era un forn. A uns 10 metres ens vam trobar la primera víctima, que va ser la que vam poder treure en vida. Aquella primera sensació que arribes, hi ha uns moments d'impàs, d'espera, de tot acordonat, però no saps què ha passat, no hi ha cap, a la vista, cap imatge de danys visuals, i tot plegat sobre una porta i comença a sortir. Jo no sé quantes en van sortir, però la sensació que em queda, encara tinc, és allò que anaven sortint canilles i hi havia algun ferit, però d'altres eren víctimes mortals. Quan s'obre allò i no surt una camilla ni duga, sinó una corrua, en aquell moment sí que fas xucles una mica d'aire per dir, buf, això és gros. Quan arribem a Hipercor, els bombers, les ambulàncies, els serveis de socors, vull dir, estava ja tot mobilitzat i anaven traient cossos, vull dir, o sigui, una vegada vaig estar allà, em vaig donar compte que allò era molt greu. Recordo haver rebotat entre les parets, caure a terra, aixecar-me com vaig poder i sortir, clar, allà amb la cara cremada, gairebé sec, trencant tot, o sigui, fotent-li patades a tot el que hi havia pel mig, caixes, el que fos, és igual, i vaig sortir per l'escala diguéssim que està darrere de la carnisseria fins al carrer, i algú em va fotre'm un taxi amb un altre de les víctimes, amb l'Asun Espinosa, i bueno, tots dos cap a l'hospital. Per aquesta porta vaig entrar. Jo no havia vist mai els meus companys, com m'està posant la pell de gallina, de recordar-ho. Jo, els meus companys mai els havia vist així, com estaven, i era la porta, no de l'infern, perquè no hi havia infern, però era, jo no sé, era la porta a lo desconegut, amb un sentiment que hi havia, una càrrega sentimental que hi havia brutal allà dintre. Bona nit. Com a mínim 15 persones han mort aquesta tarda en l'atemptat que hi ha hagut cap a les 4:10 a l'hipermercat Hipercor de l'Avinguda de la Meridiana de Barcelona. A més, 28 persones estan ingressades a diversos centres hospitalaris, 19 en estat molt greu. Un comunicant en nom d'ETA ha trucat al diari Avui per avisar de la col·locació d'una bomba a l'Hipercor uns 40 minuts abans de l'explosió. La majoria dels morts ho són per asfíxia, ja que s'havien refugiat a l'aparcament de l'edifici. La bomba ha esclatat al primer soterrani, a la zona d'alimentació. El sostre d'aquest primer soterrani ha caigut. Aquesta és, evidentment, la principal informació del Telenotícies Vespre d'avui.
15 morts i desenes de ferits en un atemptat amb cotxe bomba a l'Hipercor Meridiana. Un comunicat d'ETA havia anunciat mitja hora abans la col·locació de l'explosiu. Aquella mateixa nit, arribant a casa tard i posant la televisió i tornant a veure aquelles imatges, algunes de les quals havia filmat, home, llavors sí que em vaig enfonsar. Perquè llavors, és a dir, ja havia tret la cuirassa professional de sobre i veies el que havia passat. I home, allò sí que és un xoc de veure. En aquell moment em vaig tornar a convertir en un espectador normal i no en un professional que va fer una feina determinada i que evidentment que t'impacta el que veus, però ho relativitzes almenys en els moments que ho estàs fent. Quan vaig arribar a casa, la meva dona em va comentar que uns familiars havien estat allà un parell d'hores abans a comprar una bicicleta a la nena. I llavors és quan veritablement vaig veure que algú havia decidit que anar a un supermercat a les 2 o a les 4 de la tarda era la diferència entre viure i morir. Llavors és quan veritablement vaig veure que el que havia viscut, que era una salvatjada, no? Als anys 80, l'organització terrorista ETA havia posat en marxa una nova estratègia. En deien socialitzar el patiment i volia dir que el terror ara s'estenia a tota la població. I coincidint amb la candidatura olímpica, els mesos abans de l'atemptat d'Hipercor, ETA va fer esclatar fins a 7 cotxes bomba a Barcelona, com aquest, a la plaça d'Espanya, que va matar un policia nacional. O aquest altre, al port, on va resultar mort un guàrdia civil. O el que va esclatar a l'avinguda de la Meridiana i que va matar un vianant. O aquest cotxe bomba que van fer esclatar a l'Eixample i que no va provocar cap mort. A més, ETA va actuar contra altres punts de Catalunya. Una setmana abans de la massacre d'Hipercor, l'organització terrorista va posar 2 bombes a la refineria d'Ampetrol de Tarragona, que no van causar morts, però que van provocar un gran impacte. Tot plegat, l'objectiu era obligar l'estat espanyol a seure's a negociar. A l'any 87, ETA fa 41 morts, o sigui, una de les xifres més altes de l'activitat violenta. Però Escalgal en portava 27. Aleshores, és el moment en el qual aquesta guerra nou declarada, que ningú diu, home, no es pot parlar de guerra perquè uns maten i els altres no, en aquell moment sí. Tant és així que les converses d'Alger són en part conseqüència de l'atemptat d'Hipercor. ETA ha pressionat moltíssim a l'Estat pel flanc dèbil de la seguretat ciutadana. Ja no maten militars, ja no maten policies, maten gent en un supermercat i a Barcelona. Això és una pressió molt greu contra l'Estat i l'Estat es planteja el tema de la negociació. En aquell moment, el govern espanyol i la direcció d'ETA estan intentant consolidar les negociacions, les converses d'Alger. Per tant, en aquell moment, ETA necessita incrementar la seva potència de foc, per dir-ho d'alguna manera, necessita demostrar al govern espanyol la seva capacitat militar per obligar-lo a seure a aquesta mesa de diàleg, a aquesta mesa de negociació. No, como no sirvieron ninguno de los demás, es decir, si propusieron avanzar en el proceso de negociación de Argel con cargo a los muertos provocados en Hipercor, esas negociaciones continuaron y luego no abocaron a ningún tipo de solución. Y esa guerra prolongada de desgaste con el objetivo de negociación sigue manteniéndose prácticamente hasta el final de ETA, o hasta el final previsible de ETA. De modo que, viendo un poco las contrapartidas que ha conseguido la banda armada a raíz de ese tipo de atentados cada vez más sangrientos, sobre todo por intereses turísticos, contra casas cuartel, contra policías o contra la población civil, lo que se ve claramente es que la violencia política de ETA no ha arrojado ningún resultado político práctico. Les converses d'Alger entre ETA i representants de l'Estat no van arribar a bon port. Al contrari, l'atemptat d'Hipercor va accelerar els pactes entre els partits polítics contra el terrorisme. Al novembre d'aquell any, les forces polítiques espanyoles, inclosos els nacionalistes catalans i bascos, van signar el Pacte de Madrid contra el terrorisme. 2 mesos després, tots els partits bascos, llevat d'Herri Batasuna, van signar el Pacte de Ajuria Enea per l'erradicació del terrorisme. Aquestes i altres informacions en el Telenotícies Migdia de TV3, amb Àngels Barceló, Irma Pedemonte i Antoni Castejón.
Més de 6.000 persones van assistir ahir al funeral per les víctimes de l'atemptat de divendres passat a l'Hipercor de Barcelona, que es va celebrar a la plaça de la Catedral. Els familiars de les víctimes van ocupar un lloc destacat en la cerimònia en la qual van ser presents, entre altres personalitats, el president del govern Felipe González i el de la Generalitat Jordi Pujol. Els moments més emotius i les mostres de dolor més gran dels familiars de les víctimes de l'atemptat d'ETA a l'Hipercor de Barcelona van ser al final dels funerals, quan el cardenal Jovany i les principals autoritats civils i militars els van expressar el seu condol. Les més de 6.000 persones que van anar als funerals celebrats a la plaça de la Catedral van desfilar en silenci en acabar l'acte i a les cares dels voltants encara eren visibles a les finestres i als balcons senyeres amb crespons negres. El cardenal arquebisbe de Barcelona, Narcís Jovany, va condemnar durament el terrorisme durant la cerimònia religiosa i va dir que els ciutadans s'hi han d'oposar amb valentia i amb honradesa. En els funerals d'ahir al vespre per les víctimes de l'atemptat de l'Hipercor, els familiars van ocupar un lloc destacat a la zona habilitada per a les autoritats i es van mostrar especialment emocionats durant la celebració de la missa. A més del president del govern espanyol, Felipe González, que es va traslladar ahir a la tarda expressament a Barcelona per anar als funerals, hi van assistir els ministres de Defensa i Justícia i el lehendakari basc. També hi havia les principals autoritats catalanes, el president de la Generalitat, Jordi Pujol, l'alcalde de Barcelona i la resta d'autoritats tant civils com militars. Se'ls generen unes expectatives d'ajuda, de protecció, aquests elements que deia al principi, de som aquí, d'allò que et calgui, la porta sempre la tens oberta, perquè, doncs, escolta, són ciutadans de primera classe i que tothom se solidaritza, no? I aquestes expectatives que es generen d'una manera extraordinària, i per tant recordem que tenen una llei que es diu extraordinària també, doncs després ja no és extraordinària. Les víctimes han d'enfrontar l'Estat. L'advocat de l'Estat els diu no, tens unes seqüeles psicològiques, però clar, després de tant de temps qui ens diu que és de l'atemptat? És igual que els metges hagin dit que sí, per exemple. Tot es posa en dubte. Aquestes situacions tan victimitzants generen que la víctima se senti molt abandonada perquè les expectatives les han creat ells. Són víctimes, sí, però no estem reconeguts per això, perquè, segons diuen, les seqüeles psiquiàtriques no estan reconegudes de l'acte terrorista, perquè no estàvem allà. En canvi, el meu home, al cap d'un rato que havia passat, que va sortir corrent d'allò, estava allà a la porta preguntant i va sentir fins el nom de la meva germana. Es van enterar les companyes meves i llavors se'm van portar. Vaig plegar i em van portar cap al clínic. I llavors ja el meu home ja estava allà i ell ja els havia trobat en els tres. Però, si això no són seqüeles... És a dir, l'únic que reivindiquen és aquell ajut que em correspon, reivindico que me'l donis. I això és una segona guerra. I fins que la víctima no sent la pau dins, sentir com es parla de la pau fora és una mica complicat. Els anys següents, després de l'atemptat d'Hipercor, ETA va continuar la seva campanya a Catalunya. L'any 1990 va matar 6 policies nacionals a Sabadell. L'any següent va deixar anar un cotxe bomba al pati de la caserna de la Guàrdia Civil de Vic i va causar la mort de 10 persones, entre elles 5 nens. L'any 2000 va assassinar l'exministre socialista Ernest Lluch. Per a ETA, dins de la seva estratègia, Catalunya és una peça fonamental. És un gran altaveu de les seves accions, dels seus atemptats. Fins i tot, en ocasions, és més mediàtic per a ETA atemptar a Barcelona que no pas fer-ho a Madrid. La reacció ciutadana a Madrid i a Barcelona és molt diferent. Per exemple, després de l'atemptat del Miguel Ángel Blanco, hi ha una gran manifestació a Madrid que acaba amb un parlament de la periodista Victoria Prego dient a por ellos. Desde la más firme defensa de la convivencia pacífica, a por ellos con la paz y la palabra. ETA sap que la reacció ciutadana espanyola, després d'un atemptat d'ETA, és exigir al govern espanyol repressió policial. En canvi, sap que atemptant a Barcelona, com es produeix després de l'atemptat de l'Ernest Lluch, la reacció ciutadana a Catalunya és exigir diàleg, una solució dialogada al conflicte basc. I sap que això desestabilitza altament la democràcia espanyola. Y ahora quiero acabar este manifiesto con una petición. Y lo digo en castellano para que me puedan entender todos absolutamente.
Estoy convencida que Ernest, hasta con la persona que le mató, hubiera intentado dialogar. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor. El camí cap al final de la violència encara va durar uns quants anys. Pel març del 2006, ETA va declarar el primer alto al foc permanent. Això va permetre les converses amb representants del govern de Rodríguez Zapatero. Aquell diàleg es va aturar per l'atemptat que va fer 2 morts a la T4 de Barajas. Al gener del 2011, ETA va declarar un segon alto al foc, també permanent i verificable. El procés de pau és una situació tan complexa en una organització com ETA, fundada l'any 1959. Són tants anys, hi ha tantes coses que el procés de pau no es pot entendre com un fet puntual. Jo crec que la pau comença allà on acaba la màxima guerra. Jo crec que el procés de pau comença després d'Hipercor, a les converses del G, i de les converses del G després hi ha les converses de l'Issarra Gavassi, després hi ha les converses del Zapatero, les converses de José María Aznar, i el moment actual en el qual l'Esquerra Abertzale fa tota aquesta travessia a descobrir que la violència no beneficia l'independentisme ni amb ells, sinó que el perjudica. Monse, oye, estoy en Atocha, ha habido una bomba en el tren y hemos tenido... Hay que tener en cuenta una cosa, que el terrorismo es una especie de escenificación de la violencia que tiene mucho de espectáculo, tiene mucho de impacto. El impacto emocional es mucho más importante para ellos que el impacto en víctimas reales o digamos, mortales del hecho. Es decir, se trata de asustar a 20 millones, a aterrizar 20 millones simplemente atentando contra 1 o 2 personas. Dicho de una manera un poco brusca, los atentados del 11 de septiembre del año 2001 hicieron muy caro el seguir manteniendo la lucha armada terrorista en Europa Occidental. Había que sobrepujar la violencia terrorista indiscriminada de los atentados de Al-Qaeda, y eso es muy difícil para un movimiento político como ETA o político-militar como ETA, que está basado fundamentalmente en la violencia con vistas a una negociación. Pels 21 assassinats d'Hipercor van ser condemnats a més de 700 anys de presó els membres d'ETA, Domingo Troitiño, Josefina Ernaga, Rafael Caride i Santiago Róspide, Santi Potros. La sentència també va condemnar l'estat espanyol per negligència en considerar que no havien fet el que calia per desallotjar els grans magatzems. Superar-ho? No, però aprendre a viure sí. Jo crec que la infinita majoria de víctimes, excepte malauradament alguns que s'aprofiten del dolor dels altres, però la gran majoria de víctimes el que hem fet ha estat col·laborar tots plegats, primer perquè això no torni a passar, o evitar al màxim que passés, i evidentment també treballar perquè d'alguna manera tens que viure amb això, però no tens que permetre que això et marqui la vida definitivament. Quan els vam enterrar, el dissabte, em sembla que el mateix diumenge o el dilluns, se'ns van dur el meu germà que tinc, l'únic germà que tinc, que viu a Madrid, se'ns van dur a Madrid uns dies. I després, quan ja vaig venir, no em trobava bé i això, i vaig anar al metge i estava en estat. I llavors, tenim l'Enric, que ara té 26 anys, o sigui que va néixer als 8 mesos i pico o 7 mesos i pico d'haver passat allò. Llavors, encara, sort d'això, jo crec que ens ha salvat bastant. En l'atemptat d'Hipercor, ETA també va matar l'arquitecte Xavier Valls. Era una figura clau de la transició i de la transformació de Santa Coloma de Gramenet en els primers anys de democràcia, i des d'aleshores la seva dona ha fet un procés intens. I pensava que era molt fàcil també, amb la vulnerabilitat de la víctima, caure amb aquests paranys d'acabar pensant que perquè ets víctima tens dret a exigir, a demanar, a convertir l'altre en víctima. I jo era un tema que no volia, i per tant jo no volia que els meus fills creixessin amb
la cosa aquesta de somos víctimes, no, som uns nanos, vull dir, que això, jo els deia sempre, a nosaltres ens ha passat això, a altra gent li passen altres coses, no? La vida no és fàcil, la vida és molt dura. I ells, doncs, la seva identitat personal va estar molt més lligada a la seva vida, van ser escoltes, van ser les seves amistats, els seus interessos i tot això, i l'altre és una cosa que els hi va passar, però que no els ha definit com no m'ha definit a mi. Jo no vaig pel món dient jo soy víctima del terrorisme, i la veritat és que estic molt contenta de que no hagi estat així. Jo la veritat és que ja dic, quan vaig sortir del problema i tot això, he estat una persona molt alegre, que sempre canto, que me n'he sortit, me n'he sortit. Això no vol dir que no porti també la ferida. El 19 de juny del 2014 va caure en dijous. La Lliga tampoc havia estat del Barça. Feia 28 graus de temperatura i feia 27 anys de l'atemptat d'Hipercor, el dia més negre de la història recent de Barcelona.